El Museu de Ceràmica de València exposa fins a finals de març l'obra del ceramista ebrenc Joan Panisello. La mostra s'articula a l'entorn de 5 apartats que recullen les diferents etapes creatives de Panisello des dels seus inicis fins avui. Les obres de formes i esmalts exquisits es podran veure més endavant a Tortosa i a Tarragona. Inquiet, Joan Panisello ha anat descobrint tècniques com la del raku, d'origen japonès. Són peces que naixen com si foren l'àpat d'un dia de festa. El foc just, un bany de serradura, una mica de fullaraca, ara es refreda, passa per l'aigua i acaba sent una bellesa. Una ceràmica que sorprèn perquè en cada peça s'endevina una intenció, una voluntat de fer una obra d'art. Tot sembla senzill, per les formes, els materials, els esmalts, però per arribar a eixos blaus turquesa, els grocs o els coures, s'ha de ser alquimista. De moment ha experimentat 8.000 fórmules de colors diferents i és com fer màgia. Este to esgroguissat dorat és el que jo tenia previst, però clar, que per estar més ofegat baix m'hagués donat una tonalitat blava o que dalt me l'hagi donat més rogenca, forma part de la sorpresa agradable que sovint te dona per sort la ceràmica. Això està treballat entre la naturalesa, el temps i jo. Joies que naixen del contrast dels elements del seu paisatge i la imaginació, o fruit d'una abraçada entre fang i arbre, la corfa d'un pi de la Terra Alta, un om del Montsià o una araucària del Baix Ebre fan testament sobre l'argila. La retrospectiva de Joan Panisello viatjarà a mitjà d'abril al Museu de l'Ebre de Tortosa i després a Tarragona. En Parc Marco, TV3, València.